Bones tardes. Tothom coneix la divisió provincial d'Espanya i que Catalunya està dividida en 4 províncies. El que potser no ens hem aturat a pensar mai és quan es va fer aquesta divisió provincial. I també el fet de que per què hi ha 4 províncies i no n'hi ha 3 o 5, o per què són les capitals de província existents o no poden ser altres, com posem el cas Reus en lloc de Tarragona o la Seu en lloc de Lleida. Doncs precisament d'això és el que us volia jo parlar avui en aquest vídeo, en l'època en la qual la Seu va tenir l'oportunitat de ser capital provincial en lloc de Lleida. En primer lloc, hauríem de començar per plantejar el fet de què serveix ser capital provincial. Bàsicament, la capital provincial té una raó de tipus econòmica. La capital provincial permet que aquella ciutat que ha estat escollida s'esdevingui un centre administratiu en la qual s'instal·lin tota una sèrie d'organismes públics, com per exemple les diputacions, i que això generi un cert dinamisme econòmic, raó per la qual les elits locals, les burgesies locals, doncs anhelin que la seva ciutat sigui escollida com a capital provincial. De fet, moltes ciutats espanyoles deuen bona part del seu creixement demogràfic i precisament en el fet d'haver estat escollides capitals provincials. Aquesta raó explica que quan es va fer la divisió provincial doncs hi hagués una forta competència entre les diverses ciutats de rang similar per tal de ser escollides com a tals. Dit això, en quina època es va produir? Quina va ser la gènesi de la divisió provincial a Espanya? Doncs l'hem de situar a l'inici de la Revolució Liberal, és a dir, quan es va redactar la Constitució de Cadis l'any 1812. El 1812, en plena Guerra del Francès, els liberals espanyols, reunits a Cadis, van redactar una carta magna que per primera vegada establia a Espanya els principis del liberalisme polític i en la qual establien el principi de la igualtat davant la llei. Aquests principis del liberalisme tenien també una plasmació territorial en una nova ordenació territorial fonamentada, en aquest cas, en les províncies, que haurien de substituir les antigues divisions territorials com la borbònica dels corregiments considerades obsoletes, i en la qual, aquesta nova divisió territorial, s'estableix el principi de la igualtat territorial, la igualtat jurídica. Doncs bé, en aquest context polític és quan s'estableix una comissió de Corts per tal de redactar una primera divisió provincial d'Espanya. Per això s'encarrega a una ponència presidida per un militar, capità de fragata, que es deia Felip Bauzá, per tal que elabori un primer pla de divisió provincial d'Espanya. Aquest pla és entregat al Consell d'Estat l'any 1814 i, en el cas de Catalunya, establia la divisió del Principat en 3 províncies, que eren Barcelona, Tarragona i una província més petita, situada a la part nord-occidental en el Pirineu, que tenia com a capital a la Seu d'Urgell. Per tant, veiem, hi ha un primer pla en el qual apareix una província que té com a capital a la Seu. Aquest pla es va considerar
encara embrionari, i el Consell d'Estat va considerar, no obstant, que era necessari que s'hagués de millorar. Donat que era l'any 1814, poca cosa més es va poder fer, perquè en aquell any es va produir la definitiva expulsió dels francesos d'Espanya i el retorn del monarca que estava a l'exili, a Baiona, que era Ferran VII, conegut com el Desitjat, i que era el monarca legítim d'Espanya. Aquest monarca, un cop va arribar a Espanya, va tornar, aprofitant l'onada absolutista que s'estenia per tota Europa, va tornar a restaurar la monarquia absoluta i, en conseqüència, derogar la Constitució de Cadis i tota l'obra legislativa, inclòs el pla d'ordenació provincial que havia portat a terme Bauzá. Així doncs, aquest pla va quedar sense possibilitats de poder-se aplicar i a l'espera de que els liberals poguessin tornar a arribar al govern, cosa que van fer de la mà d'una conspiració que va estar encapçalada pel coronel Rafael del Riego l'any 1820. L'any 1820 els liberals tornen al poder, s'implanta una monarquia constitucional perquè Ferran VII es veu obligat a jurar la Constitució de Cadis, en aquest cas, i es recupera el pla de Bauzá, que ara, juntament amb l'intendent Agustín Larramberi, doncs es pretén millorar la divisió provincial de l'any 1814. Bauzá i Larramberi tenen ara unes condicions més favorables, en el sentit que disposen d'una informació geogràfica, estadística i de població que els permet precisar molt millor els límits de les demarcacions provincials. El resultat serà una nova divisió provincial en la qual, en el cas de Catalunya, destaquen dues novetats. La primera és la creació d'una quarta província, que serà la província de Girona. La segona serà l'ampliació de la província de la Seu d'Urgell, que s'ampliarà tant pel sud, concretament per la zona de Ponts i també cap a la Segarra, com per l'est, englobant tot el Solsonès, englobant també bona part del Berguedà i també del Ripollès. D'aquesta manera, la província de la Seu d'Urgell es fa més gran. Destaquem, per tant, que es manté la província de la Seu d'Urgell i, alhora, s'estableixen 4 províncies a Catalunya. Aquest pla, però, tampoc va ser acceptat, perquè va rebre múltiples queixes, memorials de greuges, i la Comissió de Corts va considerar necessari que es fes una rectificació d'aquest pla. Es va crear, per tant, una tercera ponència, que fou presidida, en aquest cas, pel historiador Diego Clemencín, i en la qual també hi formava part el capità d'enginyers català Fernando Sarrallón. En aquesta nova ponència, en aquesta nova divisió provincial, ara es van tenir en compte tant les al·legacions que s'havien donat en el pla anterior de Bauzá Larramendi i també les opinions dels diputats catalans a les Corts. El resultat de la divisió que va sorgir d'aquesta nova comissió va ser el resultat d'un pacte d'un consens que es va produir entre ells, entre totes les parts implicades. I fou presentat a la Comissió de Corts, fou presentat aquest pla l'any 1822. Cal dir que aquí, en la constitució d'aquesta nova divisió, hi va jugar un paper ara molt important la ciutat de Lleida. Lleida, que fins a llavors havia quedat relegada a la província de Tarragona,
i no se li havia atorgat en cap moment el rang de capital provincial, va portar a terme una gran mobilització tant de les forces vives locals, el governador militar, del capítol catedralici, de la noblesa, dels gremis, de la burgesia local, dels propietaris, a favor de la capitalitat, i també va englobar a múltiples pobles i ciutats del seu voltant, des del Montsec fins a les Garrigues, des del Cinca, Fraga, fins a la Segarra. 139 municipis van signar així, a favor de la Constitució de la província de Lleida. Encara més, el consistori va delegar 2 comissionats a Madrid per tal que fessin campanya a favor de la ciutat de Lleida, que se li atorgués, que se li concedís, doncs, el rang de capitalitat provincial. Aquests 2 comissionats van redactar un informe, un escrit, en el qual posaven èmfasi en les virtuts de la ciutat de Lleida i alhora menystenien els de les seves ciutats que el podien competir. Entre elles, i sobretot, la ciutat de la Seu. Concretament, pel que fa referència a la ciutat de la Seu, deien, referent a la seva situació, el següent. Diu, la ciutat de la Seu está situada en el fondo de los Pirineos. Es inaccesible a toda comunicación, teniendo únicamente la del mediodía, y está por una garganta estrecha y peligrosa, por cuyo centro corre el río Segre, que suele imposibilitar el tránsito en tiempo de aguas abundantes. Així doncs, la ciutat de Lleida va portar a terme una ofensiva a favor de la ciutat i en contra de la seva principal competidora, que era la Seu, molt important. I què va fer la Seu davant d'això? Doncs es pot dir que pràcticament no va arribar a fer res, perquè no han trobat cap document que així ho avali. D'altra banda, en aquell moment a la Seu s'havia implantat la regència absolutista d'Urgell i els dirigents d'aquesta regència defensaven a ultrança l'Espanya absolutista i estaven en contra de qualsevol tipus de reforma o de règim de signe liberal, en qualsevol cosa. Per tant, no és estrany que no fessin res a favor de la capitalitat provincial de la Seu. Així doncs, davant d'aquesta situació, sense cap competidor important, Lleida es va fer amb la capitalitat provincial i en el plan de 1822 es va establir, elaborar, el que anomenem la província de Lleida, tal com si fa més o menys és avui dia. És a dir, integrant la muntanya a la plana i establint la capitalitat provincial. Hi havia algunes diferències, especialment pel que fa a la Cerdanya, que va passar en el pla de 1822 a la província de Barcelona, i era degut a les demandes que va fer el consistori municipal de Puigcerdà a favor de la seva integració a Barcelona, en contra de la ponència, que considerava que havia de pertànyer a la província de Lleida perquè així s'ho establia la divisió d'aigües que seguia el riu Segre. En qualsevol cas, aquest pla encara va haver una altra oportunitat per part de la Seu d'aconseguir la capitalitat provincial, perquè a l'any 1823, doncs, les forces de la Santa Aliança van envair Espanya i acabar amb el feble règim liberal del trienni i es va tornar a reimplantar l'absolutisme monàrquic de Ferran VII. Caldrà esperar a la mort de Ferran VII 10 anys després, a l'any 1833, quan els liberals, de la mà de l'esposa de Ferran VII, Maria Cristina, a través de la regència, doncs es reafirmin en el poder, arribin al poder, ara sí d'una manera definitiva,
i recuperin un altre cop el pla de l'any 1822. És llavors quan trobem un cert moviment per part del consistori municipal de la Seu per tal d'aconseguir la anhelada capital provincial. En aquest cas ho trobem amb un acord municipal de l'octubre de l'any 1833, en el qual acorda que es creés una comissió formada per 3 membres de la corporació municipal amb el propòsit, diu, que extiendan una exposición de las circunstancias de este país y solicitar de que se nombre la ciudad de Urgell cabeza de provincia. Aquesta comissió elabora un informe, una exposició, que és aprovada pel Consell Municipal el 31 d'octubre de 1833 i diu el següent: instar al Ministerio de Fomento para que se ponga en esta ciudad la cabeza de provincia de estas montañas y para que ponga los pasos regulares y haga al efecto los gastos ordinarios y si se necesitan extraordinarios para su logro. Aquesta exposició, que havia de ser enviada a Madrid, no sabem com va acabar, però sens dubte no deuria fer massa forat, perquè 2 mesos després, concretament al desembre de l'any 1833, el Ministeri de Foment, sota el Ministeri de Francisco Javier de Burgos, aprova, publica, més ben dit, definitivament la divisió provincial actual d'Espanya, en la qual s'estableix la província de Lleida. En aquesta divisió provincial, l'única diferència que destaca respecte a la de 1822 pel que fa a la província de Lleida és que ara la Cerdanya, en lloc d'estar a la província de Barcelona, queda partida entre la part de Lleida que corresponia al partit judicial de la Seu, que arriba fins a Bellver de Cerdanya, i la resta, que és Puigcerdà, que passava a la província de Girona. Per tant, la Seu havia perdut definitivament l'oportunitat de ser capital provincial. Probablement, la regència d'Urgell, la regència absolutista, hi va tenir molt a veure. Caldrà esperar en el futur a veure si aconseguim una altra oportunitat per aconseguir la capitalitat. Que tingueu un bon confinament.